Vist per a sentència el judici contra una banda de narcotraficants desarticulada a Magaluf l'estiu del 2017, ara fa dos anys. El fiscal manté l'acusació contra 14 persones i la retira respecte dels 3 treballadors d'un kebab de Punta Balena, els quals inicialment considerava vinculats a la xarxa. Els 14 acusats els imputa delictes contra la salut pública i organització criminal. La majoria són homes senegalesos que feien feina a pubs o eren venedors ambulants. La Fiscalia considera que el judici ha quedat provat que actuaven de manera organitzada per captar turistes i vendre'ls droga. Diu que l'exencarregat de seguretat del pub Maligans era qui vigilava les transaccions. Manifestaba que era un vigilante de seguridad. Sin embargo, los vídeos pueden llegar a concluir que la actuación como vigilante de seguridad no sería más que una tapadera efectivamente para facilitar el tráfico de consumo, o sea, de droga. En este caso, los turistas acuden a la zona.